I ara tenim als nostres estudis el Jordi Elias de Junts per Sant Joan d'Espí. Benvingut. Bona tarda, què tal? Molt bé, m'alegra molt veure't un altre any aquí sí, que aneu passant perquè bueno, hem estat confinats, que no hem vist a ningú durant un temps, però ara... Tornem a fer rondes. Sí, ara ens veiem amb les nostres mascaretes, exacte, però almenys però, ens veiem. Bueno, mesures de seguretat, però com a mínim ens podem veure. Clar que exacte, sí. I com sí. Estàs tu en un any així tan diferent com ha sigut? Bueno, doncs ha sigut un any molt, molt estrany, a nivell personal, doncs, bueno, sí. Doncs amb totes les mesures i amb les precaucions, perquè a casa doncs, tenim una mare que és gran i a més tinc tres germans més. Els meus germans han patit el coronavirus, tots de manera molt lleu, vull dir, els meus nebots també. Sí. I de moment la meva família directa, o sigui, la meva dona, els meus fills i jo, doncs, bueno, toquem fusta, anem aguantant, no? Però bé, i a nivell professional, un caos, perquè jo, a banda de ser regidor, em dedico a elaborar vins i caves, i llavors, doncs, clar, sí. Evidentment, doncs, un dels mercats més importants per nosaltres és el tema de restauració, no? Clar. I clar, tot el tema, doncs, de la pandèmia, tancaments i confinaments, doncs, tant exportació com restauració han caigut moltíssim i bueno, doncs anem aguantant. Mm. I a nivell polític, doncs, bueno, doncs, patint per buscar mesures i col·laborar al màxim amb l'equip de govern per ajudar doncs, a la ciutadania doncs, a tirar endavant com es pugui el tema, perquè està la cosa complicada. Clar que sí. I com t'organitzaràs el Nadal? Perquè cada família és un món, s'estan intentant organitzar aquest com poden. A casa directament, o sigui, normalment sempre mm-hmm. a casa meva fèiem Nadal a casa de la meva mare i Sant Esteve a casa dels sogres i l'any següent canviàvem i així doncs ens trobàvem sempre amb les famílies i amb els germans. Aquest any hem decidit, com que ens ajuntàvem 32 persones, hem decidit doncs, que no fem res i tots a casa separats. I llavors és el primer Nadal que faig jo a casa, el Nadal en si, amb l'escudella, la carndolla, tot plegat, sí. I vindrà la meva mare. Per no deixar-la sola a casa, doncs el dia Nadal vindrà a casa meva, el dia Sant Esteve vindrà a casa d'un altre germà i bueno, ens anirem partint. Molt bé, però sí. Sí, un Nadal amb petit comitè i, bueno, confinats. Sí, però bueno, però millor, perquè així us assegureu sí, que hi hagin sí, sí. molts anys després, exacte, que si no... Exacte, sí, sí. Ens sí. donaries alguna idea de com passar aquestes festes d'una manera segura, amb protecció? Mesures que aneu a prendre vosaltres. Mira, aviam, nosaltres som que serem els quatre i l'única persona que vindrà de fora mm-hmm. serà la meva mare. El que farem directament serà, doncs, bueno, anar... Mentre no estiguem dinant, intentarem mantenir doncs, la distància de seguretat possible i amb la mascareta i si el temps acompanya, que esperem que sí, doncs la porta de la finestra oberta, no? Molt bé, sí. I a l'hora de dinar, doncs, evidentment, ens haurem de baixar la mascareta. El que sí que farem és mirar d'anar ventilant i d'anar, doncs, a la que acabin de dinar, doncs els nens aniran a jugar al seu quarto o així, i estarem, doncs, sent la meva dona i la meva mare i jo, doncs, en la tertúlia de manera, doncs, el màxim distanciada possible. Clar. Sobretot, el més important és mantenir el seny i la cordura i agafar i, escolta'm, tots tenim ganes d'abraçar-nos, tots tenim ganes d'agafar i fer-nos petons i d'estar amb els amics, però, escolta'm, si celebrem el Nadal al mes de març no passa res. Sí, no, i és un petit esforç ara exacte, per exacte. Tenir un futur endavant molt llarg. Sí, tant i tant. Clar. Només faltaria. De fet, de les adversitats diem sempre que es poden treure coses positives. Exacte. Què podries dir tu que creus que la societat canviarà cap a bo? Cap a bo? Mira... Donaria per un programa molt llarg. Perquè, sí, bueno, perquè bona senyal. Jo soc molt de reflexionar moltes coses, molt a vegades bé. Em faig moltes pel·lícules, no? Però, sí. Aviam, jo crec que el que aprendrem com a societat és a conviure més les persones de manera més social, més solidària, vale? No tan social de consum. El que jo crec que començarem a valorar molt més són els petits moments que passem a casa i que gaudim dels nostres, que sí. avui en dia amb el ritme que portem frenètic és impossible a vegades doncs, disfrutar dels petits moments. Vull sí. dir, jo, aquest mes de març i abril que vam haver d'estar tancats a casa, la meva empresa està considerada com sector essencial, la meva dona també, i per tant doncs, anàvem combinant, s'ho passàvem moltes hores a casa, perquè evidentment anàvem combinant doncs, 3 dies treballava ella, 2 dies jo, la setmana següent al revés, anàvem sí, fent sí, coses sí. així. Aquests petits plaers d'estar a casa amb els nanos i tot això, ho vius d'una manera diferent. El dia a dia és caòtic, perquè la situació era molt adversa, no sabies ben bé com evolucionaria el tema, però a tot el passat, a tot el passat, que es diu, no? Doncs sí. ho veus que dius, ostres, hem d'aprendre a ser més positius, hem d'aprendre a gaudir més d'aquests moments i més del dia a dia, i hem de ser més solidaris.
I llavors, una de les coses que aprendrem com a societat, espero que aprenguem com a societat, és això, és precisament això, no? Ser més solidaris, gaudir més dels moments i dels petits plaers, i valorar que tenim moltes coses bones aquí a casa nostra. Ja no tan sols a Sant Joan d'Espí ni a Catalunya, sinó que no cal agafar un avió i marxar-nos un cap de setmana fora, sinó disfrutar més de la natura nostra, de la nostra terra i dels productes d'aquí a casa nostra. Clar, crec que també és bo que aprenem a comprar en el comerç local i a també anar a restauració, tu que ets del sector, restauració el més local possible, petits, que ho porten igual una família petita, doncs recolzar molt aquest tipus de negoci. Això és vital, vull dir, això, una ciutat molt gran com podria ser Barcelona, que és una metròpoli, que es nodreix molt del turisme i de la gent que baixa als centres comercials i a fer turisme per Barcelona, és un mercat molt diferent, però ciutats més petites i pobles petits, escolta'm, el comerç local és vida. Si no els podem apoyar i no comprem aquí ara, és que serà una ciutat fantasma. Vull dir, això és bàsic, no? La restauració és el gran cavall de batalla que tothom diu. És que la culpa és de la restauració. Ara venia escoltant el Sala Martín, que estava parlant per la ràdio, i deia, si la culpa realment és de la restauració, escolta'm, alliberem tot l'altre i dediquem tots els esforços a la restauració. Vull dir, no cal que tanquem cultura i que tanquem esports, si la culpa és de la restauració, doncs escolta'm, tanquem-los amb ells, però enfoquem tota l'economia amb ells, perquè no quedin doncs, el sector tot trinxat, no? Però jo crec que és bàsic que, escolta'm, està molt bé comprar en grans magatzems, està molt bé a Barcelona, està molt bé sortir, està molt bé fer excursions, però el dia a dia, la compra vital és el comerç local. Vull dir, i a més, jo soc un gran defensor dels productes de proximitat. Sí. Sempre dic el mateix exemple, no pot ser que el dia de Nadal mengi cireres que vinguin de l'altra punta del món. El dia de Nadal toca menjar doncs, taronges, toca menjar pinyes, o toca menjar enciam, o toca menjar caldo de Nadal de gallines d'aquí. No cal buscar productes molt, molt lluny. Vull dir, el comerç de proximitat, el producte de temporada, el producte fresc, tot això s'ha de potenciar moltíssim. Exacte, jo crec que és un bon missatge des d'aquí, per fer aquesta reflexió, qui no l'hagi fet encara. També ha sigut un any de molts canvis i reptes. Per tu, quin ha sigut el repte més difícil amb aquesta pandèmia? El repte més difícil? Potser el repte més difícil haurà estat aprendre a conviure en una situació que no teníem prevista, aprendre a utilitzar la mascareta, aprendre... A mi que m'agrada molt el contacte físic, aprendre a no donar la mà o fer dos petons a les persones o abraçar els meus amics, això és una de les coses que potser ens ha costat més a molta gent així. Més que el tema social de no veure la gent, potser a vegades doncs, el dia a dia ja no ens porta a veure tampoc els amics o la família entre setmana i ho veus més al cap de setmana, i llavors un dels reptes ha sigut reinventar els caps de setmana, de dir, escolta'm, què fem? No podem marxar, no podem sortir, escolta'm, anem a gaudir del poble, doncs bueno, sortim amb bicicleta per aquí, o anem a passejar pel riu, o alguna cosa així, no? Però potser el repte més ha sigut això, doncs agafar i despendre de la família i despendre dels amics i de la gent, en el sentit que no els pots anar a veure, no pots estar amb ells, i a més, quan estàs amb ells, has d'estar en distància i no pots tocar-los, no? Clar. És un miqueta el tema aquest, el contacte humà, potser. Sí, sí. El repte que tenim ara nosaltres és la recaptació de joguines. Uh-huh. Llavors, què diries... Mira, està sonant ara? Està sonant un mòbil? Mira, està sonant... És màgic, el que està passant ara és màgic, perquè jo l'havia posat en silenci i estava pensant, no pot sonar el meu telèfon perquè està en silenci. Exacte. I està sortint un vídeo que no sé per què està sortint, o sigui, això serà la màgia del Nadal. Ara estic al·lucinant, després miraré ben bé què és aquest vídeo, perquè s'ha connectat sol, m'estàveu veient que jo no estava fent res, i de veritat que ara estan passant coses aquí, no vull ensenyar per si és algo... Són els misteris de la tecnologia, que això és una de les coses que acabarem saturats, perquè amb tanta tecnologia que ens ajuda en moltes coses, però a vegades també doncs, ens entorpeix, no? Segons com. Sí, sí, mira, ha sigut així, algo. Però bueno, et volia preguntar, perquè el repte en realitat és tenir joguines suficients per cada nen. Exacte. Llavors, tu ja has portat la teva joguina a la Creu Roja. Jo porto la meva joguina a la Creu Roja a nivell personal i a nivell de grup polític la portarem aquest dijous amb una petita representació que serem dues persones, doncs perquè hi ha evidentment, una cosa és que els adults entenguem que el Nadal no es pot celebrar en família i tot plegat, però l'altra cosa és la il·lusió dels nens, aquesta il·lusió que és màgica i que tots compartim, no la podem perdre. Mm. I a més, en un any tan complicat com aquest, que hi ha tants ERTOs i que hi ha tantes famílies que estan passant molt malament, jo crec que ha arribat el moment d'agafar i fer un esforç, ho que dèiem abans, no? Ser solidaris, no només en èpoques de Nadal, sinó en més èpoques, però evidentment doncs, que els nens tinguin totes les joguines que puguin i que disfrutin del Nadal al màxim possible, que tinguin la millor il·lusió i que aquesta alegria no la perdin mai de la vida. Clar que sí.
que cap any es perdi. Exacte, exacte. Bueno, a tothom li pregunto una pel·lícula nadalenca que li agradi molt, però a tu et preguntaré una altra cosa. Digues. Ens recomanaries un vi per un aquest vi? Nadal? Segur i tant. Sens dubte, un vi que seria ideal per aquest Nadal, sí, per poder gaudir doncs, del caldo calent i de la carn d'olla sí, o sí, dels sí. rostits o de les menges més tradicionals seria, doncs, evidentment, un Paretó Samsó. No? És un vi que elaboro jo, és un vi ecològic, és un vi de o que fet... ecològic, també. Sí, és ecològic. Nosaltres fem sempre vins ecològics, només en tenim un que no és ecològic perquè ens vam apuntar el 2014 i aquest és un reserva del 2003, per tant, aquell no ho seria. Però el Samsó és una varietat típica catalana, que avui en dia està una miqueta en desús. La gent la coneixerà potser més com la Carinyena, que sí que al Priorat i a l'Empordà doncs, es treballa de manera més habitual. No? I és un vi que és un vi amb molt de cos, amb moltes notes molt madures, amb una fruita vermella molt integrada, amb una fusta, amb unes notes de torrats i de cacaus molt macos. És un vi molt mineral, molt estructurat, és a dir, et fa la sensació de que tens un vi molt càlid a la boca, no? I és un vi que, a més, ara fa cosa de 15 dies ha guanyat el Premi Internacional al millor vi negre del món. Ah, mira, un aplaudiment, encara que sigui virtual. De lata, enlatado, que sí, diem. Sí. No sé si en català es diria enllaunat. Enllaunat, sí? Aplaudiment enllaunat. Ostres, doncs, bueno, però és un aplaudiment, enhorabona. Oh, gràcies, ostres, sí, estem molt contents. La recompensa una bona feina. Exacte, sí, sí. De fet, som els únics al Penedès que elaborem un vi de Samsó com a varietal tal qual, no? Vull dir, era un vi que estava molt, molt de moda als anys 70 i 80 per copejar amb altres vins negres i fer grans vins negres. Era un vi que era molt productiu, donava raïms de baixa graduació alcohòlica i al final va deixar de treballar-se, no? Llavors nosaltres doncs, tenim encara aquestes 4 o 5 hectàrees en marxa, són vinyes velles de més de 45 anys que ens produeixen doncs, uns raïms de gran qualitat i puguem aconseguir doncs, com vins com el Samsó que ha nascut això, el premi el millor vi del món. Que bé. Home, si un dia hem de fer una secció, un programa de vins, cap problema, està clar, problema. Aquí haurem de trucar. I quan el confinament ens ho permeti, podem fer tastos online, si voleu, també, clar, que no hi ha problema. Clar, que sí, molt bé, molt bé. Què li demanaries a l'any 2021? Que tothom està amb tantes ganes de que arribi el 2021, què li vols demanar? Que tornem a la normalitat. Tan simple com això, veritat? Tan simple com això, vull dir, em sembla que tots ens hem adonat compte que el que necessitem és poder tenir la família al costat i poder-los abraçar i, per tant, doncs, que el maleït virus trobem la vacuna que funcioni i el puguem, si no erradicar, conviure amb ell i que podem tornar a la normalitat i tornar-nos a abraçar i fer-nos petons. Clar, i que abans no estàvem tan malament, no? Exacte. No estàvem tan mal, com no, decía Udo. No. Exacte. Molt bé. I un missatge que li puguis donar als nostres oients, un missatge d'esperança? D'esperança, que estiguin tranquils, que això, evidentment, si la humanitat tenim una gran sort, que és que som els primers productors de malalties i de pandèmies, però som els primers que trobem les solucions. Perquè, evidentment, doncs, la sobrepoblació mundial doncs, comporta també doncs, més malalties i més pandèmies. No? Però que estiguin tranquils, que això tindrà una solució. Hem de ser pacients. A vegades demanar paciència costa molt. No? Tenim un gran exemple a tocar nostre, que ha sigut els nens. Els nens han sigut un exemple en el confinament de saber-se comportar bé, de tenir la paciència, d'estar a l'escola ara amb mascaretes tot el dia i que no es queixen. Sí. Escolta'm, tinguem aquesta paciència i tinguem aquesta esperança que això tard o d'hora acabarà. Espero que més d'hora que tard, però que ens en sortirem segur. Clar que sí. Segur, i més forts encara. Segur que sí. Molt bé. Saps que cada any fem una porra amb el derbi? Sí. Aquest any no farem porra futurística, vale. La farem mèdica. En vale. Quin mes creus que ens podrem començar a vacunar? Aquí a Catalunya? Sí, a Barcelona concretament. El mes de maig. Al maig, vale. Sí. Doncs allà queda apuntat, a veure qui guanya la porra aquesta. Guanya la porra, exacte. Sí, sí. I ja per acabar demanarem una Nadala, que sigui la teva favorita, que llavors la posarem ara quan acabem aquesta entrevista. Aquesta la tinc molt clara. I a mi la Nadala que més ens identifica a casa nostra és la de All I Want for Christmas is You, de la Maria Carey. Sí. És una Nadala que potser doncs, hi ha molta gent que busca Nadales típiques, nosaltres sempre amb l'esperit positiu aquest nadalenc doncs és la que ens posem sempre quan fem l'arbre i aprofitem per ballar i per fer doncs, l'ambient més nadalenc a casa. És que per mi no hi ha cap que la superi. Mira Exacte. Que porta molts anys sonant, molts, però molts, molts. Jo busco una que m'agradi igual o més i no la trobo. No, eh? És que ho té tot. Té ritme, té ganxo, té missatges positius, té missatges nadalencs, té missatges d'amor, ho té tot. Sí, la veritat és que coincideixo amb tu amb aquesta cançó. M'he sentit un munt de covers, de versions, perquè totes m'agraden. I per una variant vaig buscar
buscant covers, no? És que la música té això, que té la capacitat de transportar-nos, sí, tant amb sensacions com mentalment a llocs diferents, i aquesta cançó doncs, ho transmet moltíssim. Sí, això. Ens canvia l'humor. Molt l'humor, sí, sí, i tant. Sí, que l'utilitzarem. Molt bé, perfecte. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi Elias, de Junts per Sant Joan d'Espí. Correcte. I t'esperem l'any que ve, també. Perfecte, i tant, que estem igual de bé que ara. Sí, home, sí, segur que estarem molt millor. Molt bones festes per tots i que tingueu una bona entrada al 2021. Igualment, bones festes. Gràcies.